Es complice el primer any de legislatura y a Telesafor encetem una serie de entrevistas a representantes de grupos políticos que formen la corporación municipal. Comencem per el partit que va obtindre més vots i també ostenta una major representació, el PSPB. Adrià Vila, portaveu, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada, Xavi. Què tal el primer any de legislatura, estrenant-se també en un càrrec que per a vostè era la primera vegada que l'exercia? Sí, la veritat que sí, la veritat és que bueno, el meu inici polític de xicotè, no, jo ja mostrava, no, en la meva primera etapa més infantil el meu interès polític, no, per el que m'ocupava, no, per la meva ciutat de Gandia. I després, pues, bueno, certament sí que el fet de conviure amb alcaldes d'una potència i d'una rellevància com de Pepa Frau o de José Manuel Orengo, o inclús incorporar-me a partir d'aquest mal govern del Partit Popular amb Arturo Torró, amb una posterior victòria electoral d'un govern progressista de nou, amb Diana Morant i amb José Manuel, la veritat és que és un plaer estar així i la veritat és que estic molt agraït als companys i sobretot a José Manuel, evidentment, que ha depositat la seva confiança en mi per a dur endavant aquesta tasca com a portaveu del grup municipal socialista. No sé si és més fàcil o més difícil ser portaveu d'un grup que ostenta l'alcaldia i, per tant, la representativitat, evidentment, en molts moments sempre decau en l'alcalde. I no sé quina tasca, quin paper ha de jugar ahir el portaveu del grup majoritari. Evidentment, la responsabilitat canvia. No és el mateix ser un portaveu quan el teu grup polític està en l'oposició que quan governes i, a més, quan tens la potència d'un alcalde com el que tenim a la ciutat de Gandia, que veritablement és un honor treballar tots els dies amb ell. Jo sí que gaste i intento emprar o intento fer reflexionar a totes les persones que em pregunten per l'alcalde, per José Manuel. Jo penso que és un honor per la ciutat de Gandia comptar amb la qualitat de l'alcalde que tenim ací, que està situant o que situa com a prioritat o com a prioritat personal i política viure aquesta etapa ací, per damunt d'altres situacions o circumstàncies. I jo crec que, a banda de la seva qualitat intel·lectual, que és sobradament coneguda, té una qualitat humana, una proximitat, una capacitat de treball inconmensurable, insuperable. És el primer que arriba a encendre la llum i l'últim que l'apaga en els despatxos de l'Ajuntament de Gandia. El primer que va i se mobilitza per a visitar les administracions que facin falta, sempre prioritzant Gandia per damunt, inclús del partit polític. Fem balanç del primer any de legislatura. Què tal les relacions amb Més Gandia? Doncs veritablement, mira, me preguntava vostè anteriorment què fa un portaveu quan té un alcalde en un mateix moment. Doncs en totes coses, a banda d'assumir l'enorme conjunt de responsabilitats que m'ha encomanat, evidentment portar la tasca del dia a dia, les relacions en el dia a dia amb els partits polítics, no sols amb Més Gandia, també amb Vox i amb el Partit Popular, de lo que veritablement el partit o el meu grup polític està molt satisfet, perquè tenim la capacitat d'allunyar el soroll que se senten en altres àmbits polítics, com per exemple l'autonòmic o l'estatal en Espanya, per centrar-nos i parlar de Gandia, que és el més important i el que més ens interessa, sobretot al meu grup polític. I a partir d'ahí, suposo que vostè em preguntarà, i què tal les diferències amb el partit que governa vostè? Doncs mira, jo li he de respondre a aquesta pregunta, que evidentment, com en totes les famílies i en totes les relacions d'amistats, n'hi ha moments on un i altre té una opinió diferent. Però el que hi ha que entendre davant d'això és que el que fa és complementar i millorar les capacitats que tenim com a equip quan assumim i entenem que qui pensa diferent no resta, sinó que suma. O sigui que les reunions internes del govern han hagut moltes discrepàncies en aquest primer any de legislatura? No, jo estic àmpliament satisfet de les relacions amb els meus companys de Compromís Més Gandia. Sí que l'he de reconèixer, com no passa d'altra manera, perquè s'ha fet palès als mitjans de comunicació, que existeixen de manera puntual algunes diferències, que inclús en ocasions són pactades, però sí que... Què vol dir que són pactades? Vull dir que, que cada un està bé que tinga una opinió diferent i no resta al revés el que li acabo d'expressar anteriorment. El que hem d'entendre com a govern i com a dos partits que treballen en coalició és que les diferències no resten sinó que aporten per a una posició millorada després d'això. Imagina que parla, per exemple, de projectes com la CB60, el glamping,
Sí, no sé si bueno, no fa falta, no fa falta entrar al detalle en els projectes dels que parle, però evidentment, sí, estos dos circumstancialment són dos projectes que sí que, i no fa falta, o no n'hi ha que amagar-se, que tenen una diferència interna dintre del govern, però que s'estan resolvent perquè considerem que, bueno, tot i existir aquesta diferència, el Partit Socialista té una àmplia majoria en el govern i les durà endavant. Fem un poquet de memòria de ara fa just un any. Des de fora donava la sensació de que es va arribar més pronte a un acord entre el PSPB i més Gandia, la coalició en la que també està integrada evidentment Compromís. Va costar menys en la legislatura del 2019 que en la del 2023, a pesar de que resultats i l'aritmètica era diferent. Almenys era la impressió que se tenia des de fora. Jo no sé si des de dins la gestió d'aquests equips de govern no va ser tan complicada. No, de fet jo vaig estar en els dos equips negociadors d'aquests moments, d'aquesta primera legislatura que vostè me comenta i d'aquesta segona, i han tingut, bueno, paral·lelismes importants, sobretot i principalment que els dos partits s'han entès que per damunt de les nostres sigles hi ha un interès comú que és major, que és la ciutat de Gandia. Gandia és una illa a nivell del que s'observa en grans ciutats de la comunitat valenciana. No sé fins a quant punt pesa això en la gestió del govern, d'estar intentant complir un programa, però al mateix temps protegint-se de l'entorn. Bueno, jo no parlaria de protegir-nos, sinó parlaria de ser l'avaluarte, no? de l'únic govern que queda d'una gran ciutat al País Valencià que és progressista. Abans me preguntava per aquesta valoració de l'any. Jo tampoc fa falta que siga molt extensa aquesta valoració, perquè jo pense que les dades són aclaridores per a tots, no? Ja saben vostès que, per exemple, tenim unes taxes d'atur inferiors o molt menors a les de fa 20 anys, per exemple. Tenim unes taxes d'ocupació hotelera i turística que inclús ens situen a la part de grans ciutats com Benidorm i que, a més, està treballant de manera molt efectiva la desestacionalització, com bé vostès saben, amb la promoció d'events turístics i deportius durant la resta de l'any, que han portat a més de 75.000 esportistes i familiars durant l'any i l'etapa que no és estiu a l'estat de Gandia. I a més, ho fem i ho treballem de manera honrada, no? Com bé saben vostès també, tenim la capacitat d'aprovar pressupostos legals i tenim la capacitat, a més, de gestionar-los de forma honrada, d'intentar reduir o de reduir el deute en més del 25%, com ho hem aconseguit en els darrers anys. Eixe cúmul d'ingredients, no? A més d'aportar molta tranquil·litat institucional, molta serenitat, molta confiança, dona, com per exemple, que per a l'últim any han tingut la capacitat en Gandia de que més de 160 empreses noves obrin les seues portes. És aquest cúmul, aquesta suma de circumstàncies, evidentment d'un govern tranquil, madur, que gestiona amb honradesa i que, a més, bueno, té la capacitat, de, com ho fa, de mirar als ulls a les altres administracions, d'anar i de reivindicar el que considera per damunt del seu partit. Hi ha alguna cosa que no s'ha fet bé en aquest primer any de legislatura? No sé si existís o si hi ha alguna cosa que li preocupa especialment al portaveu del PSPB. Home, evidentment que hi ha coses millorables, no? O hi ha molts reptes als quals hem d'afrontar i que probablement no estaven en l'actualitat política de fa uns mesos, no? Com per exemple recordarà vostè quan de sobte ens va passar la pandèmia, no? Per el costat, no? Bueno, certament vivim Gandia i som coneixedors dels reptes que afronta i el govern s'està ocupant. Ens estem ocupant, per exemple, en gestint un pla de vivenda que treballa en tres línies sobretot, fomentant en alquiler, després, fomentant també que les promotores puguin construir vivendes dignes i de qualitat. I tercer, reduint els impostos, per exemple, per als els compradors que vulguin invertir en aquesta compra d'aquesta primera vivenda. A més, també estan treballant en un pla resolt que va a invertir en les instal·lacions esportives més de 3 milions d'euros en els pròxims dies. De fet, avui mateix l'alcalde ho va anunciar, no? Aquesta gran inversió en el poliesportiu que va canviar la seva fisionomia, tant en el pavelló, les piscines, també el camp de futbol, i pròximament se sumarà la pista d'atletisme. També, com no pot ser d'altra manera, estem enfortint el pla Respecte,
perquè considerem que n'hi ha que millorar un poc la consciència cívica del manteniment de la ciutat. N'hi ha gent que conviu i respecta els seus veïns i n'hi ha gent que no. I anem a remarcar i a reforçar aquesta ordenança de convivència per intentar perseguir a la gent que no complís en uns mínims cívics davant de la resta de ciutadans o de veïns de la ciutat de Gandia. I a més anem a reforçar l'equip d'agents de la policia local que, com bé saben, fa unes setmanes vam anunciar la negociació o que havíem arribat a un acord amb els sindicats per aprovar unes bases per a incorporar més de 17 agents en aquests pròxims anys a la plantilla de la policia local. Què tal amb l'oposició? Pues, amb l'oposició li he de respondre que, evidentment, compartim aquesta lleialtat i responsabilitat institucional de mantenir les relacions com s'ha de mantenir. Jo crec que el patrimoni més important d'aquest govern, a més de treballar de forma honrada, és que ho fem de forma tranquil·la, no sense això significar perdre les oportunitats. Ho fem de forma tranquil·la i tenim la capacitat d'entendre que en moltes ocasions les opinions, fins i tot del Partit Popular, milloren les que tenim nosaltres. I en moltes ocasions els sumem per a que aporten sense cap tipus de pudor, com la posa d'altra manera. Certament, sí que m'agradaria, tot i que jo he de respectar, com no pot ser d'altra manera, el plan orgànic de la resta de partits que estan en l'Ajuntament de Gandia, sí que m'agradaria fer-los una xicoteta reflexió, si me permetís vostè, o si me permetís els companys del Partit Popular. El primer que detecte és que per a millorar més si cap la tasca d'aquest govern, el que fa falta és una oposició forta que malauradament no estem tenint a la ciutat de Gandia. Una oposició... Però què vol dir una oposició forta? Bueno, pues que se dedica a Gandia. És que vostè i jo no sé si ho saben els ciutadans de Gandia, però és que en els darrers plenaris, més de dos o tres companys de la bancada del Partit Popular han faltat a les seues obligacions i el plenari és l'audiència pública més important de la ciutat de Gandia. Jo crec i penso que és perquè estan prioritzant altres projectes polítics per davant del de Gandia. I jo sí que els recomanaria al Partit Popular que facin la reflexió d'intentar prioritzar en la mesura del que puguen. Jo no vaig obligar-los, jo tinc molt clar la meva tasca i la del meu govern i la del meu equip, que és prioritzar Gandia. Si el Partit Popular no ho fa, allà ells. Sens dubte, evidentment, sí que ens agradaria tindre una oposició un poquet més propositiva i que treballarà una mica més, jo no vaig a negar-li. Fent precisament referència a aquesta duplicitat de responsabilitats a la que acaba de fer menció, referint-se en aquest cas al Partit Popular, en el Partit Socialista del País Valencià hi ha un regidor que ostenta una responsabilitat molt alta a nivell municipal, però també a nivell orgànic en el seu partit. Parlem de Vicent Mascarell. Això va obligar a fer una xicoteta remodelació en aquest primer any de legislatura. Ha quedat totalment resolt aquest assumpte ja? No es descarta que continuïn havent noves remodelacions? Bueno, els governs són vius. Jo no li vaig a negar la possibilitat de n'hiure en un moment futur o en un pròxim moment algun canvi que l'alcalde pugui estimar o no. Però dit això, hi ha una diferència substancial en el que està fent la bancada del Partit Popular i el que està fent Vicent Mascarell, que, com bé m'ha dit, acumula també responsabilitats orgàniques en el partit. I és que Mascarell està prioritzant Gandia. O sigui, jo no li he vist faltar a cap comissió, a cap junta de govern i a cap plenari de l'Ajuntament de Gandia. Això no està passant en la bancada del Partit Popular. I no sols això, és que a banda, jo crec que és obertament positiu, evidentment, tindre companys i companyes, no és igual de quina bancada, sempre que la prioritzen, en responsabilitats superiors a les que mantenen així, o de diferents, perquè tenim la capacitat d'engestir interessos comuns. No? El que passa és que, malauradament, amb el Partit Popular no passa. N'hi ha un regidor que és assessor de la DIPU, n'hi ha una altra regidora que és secretària autonòmica de Turisme, n'hi ha un altre regidor que és secretari de les Corts, i en Gandia, qui hi ha? Això, malauradament, el que provoca és una posició dèbil, que dia sí o dia no, per exemple, vostès ho sabran, perquè tindran accés a les notes de premsa, critiquen l'estat de les instal·lacions esportives. I la setmana que el govern anuncia que va a remodelar-los, o remodelar-les, critica que es remodelen. No té sentit aquest tipus d'oposició que està fent el Partit Popular.
Hem parlat del PP, parlem també de Vox, que s'estrena en la vida política així en Gandia, l'extrema dreta que arriba així al govern. No sé, com està sent la relació amb el partit Vox en aquest primer any de legislatura? Pues, evidentment està sent òptima i de respecte i de responsabilitat institucional. Evidentment, ja li he dit o ja li puc avançar, no? que les diferències ideològiques i d'opinions són contràries totalment amb la meva opinió, però sí que és cert que el Partit Socialista i jo com a portaveu he de respectar que van tindre un suport ciutadà a les eleccions municipals com no pot ser d'altra manera. També és cert que a mi no m'està sorprenent la tasca del portaveu de Vox, perquè pense que el que està intentant exercir i complir és el seu marc programàtic. El que sí que m'està sorprenent, com li ha dit, sorprenent i malauradament patint, quasi, és l'oposició del Partit Popular, però per a la no oposició. Fa només uns dies hem tingut eleccions europees, els resultats per al PSPB no han sigut roïns, s'ha mantès més o menys en la línia del que vam veure fa un any en les últimes generals, però si extrapolem aquests resultats a un recompte d'escons o de regidories en el municipi, en els dos casos hi hauria un govern de dretes en Gandia. Jo no sé fins a quin punt Adrià Vila, com a portaveu i també com a persona activa dins de la vida orgànica del partit en Gandia, està preocupat o no del que puga passar cap al futur per aquesta tendència que s'està produint d'una majoria de centre-dreta en els resultats electorals. Bueno, jo comparar un resultat de les eleccions europees amb un resultat municipal crec que no té parany. I crec que també va passar en les estatals, en les generals. Sí, però és poc comparable perquè, com vostè ben sap, nosaltres tenim la capacitat, així la ciutat de Gandia, el Partit Socialista, sobretot, de formar candidatures de progrés que van més enllà de la marca del partit en una convocatòria electoral. Jo crec que això anem a intentar continuar mantenint aquest fet i aquesta circumstància. I a banda d'això, evidentment, no és que ens preocupi, però sí que ens ocupa el que vostè em comenta. Per exemple, què li preocupa més? La fortalesa del PSPB, que de moment, insistís, que tant en les eleccions estatals com també, sobretot en les municipals, està responent prou bé, o la debilitat que està mostrant en les últimes convocatòries els seus aliats en el govern, com és el cas de Compromís? Vostè comprendrà que, evidentment, m'han d'ocupar totes les coses. Perquè si la suma no dona, no hi ha govern, aquesta és la realitat. Certament, les que estan dins de casa, molt més que les que estan fora de casa i que algun dels companys del govern té les seues responsabilitats en aquest sentit. Evidentment, a mi el que em preocupa és tindre un projecte molt fort, un projecte socialista molt fort, capaç de gestionar aquests 3 anys que queden de legislatura, de fer-ho de la mateixa forma que jo penso que és la que han refrendat els ciutadans, de forma tranquil·la, de forma honrada, de forma modesta també i humil, perquè tenim la sort que vivim Gandia i que coneixem els seus reptes, que els abordem i que ens ocupem. I jo crec que el conjunt d'aquesta circumstància, el conjunt que hagin tingut la capacitat de sumar, que aquesta gestió honrada se convertisca en atractiva per a empreses privades o per a altres administracions que volen mirar de tu a tu a l'Ajuntament de Gandia i col·laborar amb el que està fent el govern, jo crec que obri una etapa de transformació per a la ciutat de més de 100 milions d'euros, que jo no vaig a enumerar ara, però bé, sí que evidentment prioritzaré i me deixarà vostè que anomenen, per exemple, el desenvolupament de Sancho Llop, que aquestes pròximes setmanes va adjudicar-se ja per fi un desenvolupament d'un espai que va ser industrial, que anem a intentar desenvolupar un clúster sociosanitari en l'entorn de l'Hospital Comarcal. I a banda també l'eix transversal del final del passeig de Beniopa, que a banda de la residència per a majors, que quasi està finalitzada o que en els pròxims mesos finalitzarà, se sumarà el centre integrat de formació professional. Sense oblidar-me, per exemple, del Palau de Justícia Nou, sense oblidar-me del Pla Edificant, que ha remodelat
més de 13 centres educatius de tota la ciutat de Gandia, que n'ha obert de nous, com el Col·legi les Folles, sense oblidar-me també dels plans de sostenibilitat turística o, per exemple, del desenvolupament de la zona del Grau o del Port o del Nàutic. El president Mazón ha visitat moltes vegades Gandia en els últims mesos. No sé això com es valora des del Partit Socialista. Bueno, certament sí que és de veres que Mazón ens ha visitat un poc més que altres poblacions. Jo valoro de forma positiva. Sap vostè per què? Perquè el que significa és que el govern del Botànic, l'anterior govern de la Generalitat Valenciana, va fer una gran tasca d'inversió a la ciutat de Gandia. I evidentment el que està fent ara el senyor Mazón és netejar el piso. Està inaugurant les obres o les execucions del govern anterior, res més. El que està per veure és què va fer de més a partir d'ahir, quan deixi de replegar els guanys del govern anterior a la ciutat de Gandia. Perquè si jo li faig una reflexió o caic en pensar què ha fet la Generalitat Valenciana en els últims mesos a la ciutat de Gandia, a banda de tancar el consultori de Beniopa, de Benipescar i del Raval de Vesprada, no caic en res més nou. Què espera dels tres anys pròxims? Què li demana al futur? Espere executar aquesta transformació de la ciutat que li he comentat, que jo crec que no té un parany històric en la ciutat. Pense que aquests 100 i escaig milions d'euros que hem aconseguit mobilitzar des de l'Ajuntament, des d'altres administracions i també de la col·laboració público-privada, pense que va a revolucionar el teixit de la ciutat de Gandia que tant estimem. Adrià Vila, portaveu del PSPB en l'Ajuntament de Gandia, moltíssimes gràcies i molta sort. Moltes gràcies. Thank you.